Ei, molt bones a tots, aquí has tocat en un nou vídeo del Surgeon Simulator. Aquest cop farem operacions en una ambulància. La llicència de metge encara l'estic buscant, no sé si no se'n pot estar. I bueno, pues el que anem a fer primer va ser un trasplant de cor a l'ambulància. Aviam quins els botonets eren aquests aquí, aviam, aquests aquí. Vale, pues no donar-li canya, aviam si és aquesta mà. Aquest dit no se'n mou, vale, ara. Sí. Primer anem a retirar això. Ah, bueno, ja s'ha retirat sol. Hòstia, tira el cor, que es perdem el cor. Bueno, va, ràpid, ràpid, ràpid. Però com s'està fent mal? Ah, que li ha caigut a l'extintor a sobre, tio. De la merda. Ara el pot, ara l'extintor, hòstia. Aviam. Vinga, va, hem de treure les costelles primer. Hola! Menos mal carrego. Aquí mal carrego. Joder. Vinga, va, fora costelles. Ala, ala, ala. Té l'accinto. Hosti, l'accinto. Fora. Fora. Ala, ja no tenim ni extintor ni res. Vale, ara ens hem de trobar les agulles per calmar-li el dolor. Que no estan. Guai. Merda, ja he perdut el cor. Hòsties. Anem a començar i ho tenim tot. Primer de tot, tu, extintor, vine aquí. No. Vale, ja l'he agafat. No, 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 el cap no. Ulo, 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 quin gas m'ha agafat ara. Va, ara que se n'obren les portes. No, el cap no, sisplau. No arribo. És igual. Vale, pues li anem a donar com s'ha martell. Ulo, ulo, com he agafat el martell. Vale. Merda de martell. Vale. Vale, ara sí. Espera't. No, vull perdre el cor. No. Aviam, en sèrio vull saber qui és el conductor d'aquesta ambulància. No. No. No, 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 no. Vale, i ara m'injecto l'agulla rara. Mira, saps què et dic? Fora. A pastar fang, anem a fer una cosa més facileta. Transplant de cervell en una ambulància. Allà em queda l'ensurt. Vale. Transplant de cervell. Què utilitzo, què utilitzo, què utilitzo? Mira, utilitzaré el martell? Sí, el martell. Ah, amb el martell. Aviam, senyor. Vale. Ai, mira amb el meñique, mira, ho farem estil. Aviam. Pum. No. Pum. No comencem amb l'extintor, eh? Ara, ja com l'he fotut. Ai, no, la cara no. Sí, fica la sirena perquè de la manera que condueixes, toma! Ulo, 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 que està perdent molta sang ara. Aviam. Agulla d'emergència per evitar la sang, la blava és. No, aquesta no és. No, el bisturí no. Sí, l'he pillada, l'he pillada, l'he pillada. Oh, l'he salvat la vida. Vale, l'agulla aquesta la deixaré aquí. Vale, i com que he perdut totes les eines, li vaig a fotre amb l'extintor. Aviam. Neix. No.
Luego, mira, lo busco el survey, no, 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 no cago. Mira, Martey. Pues sí, sí que se ha quedado fuerte, ¿verdad? Ah, oh, Marcerrucho, va, Marcerrucho. Ahí, a lo Marcerrucho le vas a fotar cops. ¡No! Hola. ¿En serio? Que no le peto un capo, joder. Vale, le foto. Muere. Aviam, es que com pot ser això, es que... Su asesinat espantoso en tan solo 2 minutos. Vale, llavors què? Eh? Què? Què fem? Fem alguna a l'espai? Eh? La lio a l'espai? Mira, vaig a fer un doble trasplante de riñones. Aviam què tal em surt. Uf! Vale, pues... Primer de tot és el bisturí, no? Nyaga. He agafat, diguem que sí. Agafa'l! No! Les tisores. No. No! Però agafa les tisores! Ara! Vale, i ara... Hem de tallar... No sé com tallar-ho, eh? Vale. Això no es talla. Oh! Vale, eh? Aviam. Algo per tallar. És que... Vale, aquest bisturí l'haig d'agafar. Meu! No sé què fer, si assassinar el tio o parar de gravar. Aviam. Veus que... Per això començo a dir aquest joc. Vale, ara l'he agafat. Corta-te! Vale, és que... No tinc superfície per mirar. Vale, ja l'he tallat. No, aquest no l'he tallat encara, aviam. És que si pogués veure... Vale, ara sí puc veure. Va, una mica amunt! En sèrio? Uf, mare meva. Però com pot ser tan difícil això? Si ho he fet 2 cops ja. Uf, mare meva. Si he fet això 2 cops i no ho puc tornar a fer en pla quan no es mouen les coses més o menys. Però per què no tallo? Hòstia, que és un loia allà. Aviam si puc agafar aquest bisturí. Aviam. Girem la mà. La posem. I... Meva! No. En sèrio? Thank you.
que le vaig a fer s'ha de ficar-li l'anestèsia. Això li deixo aquí. Yes! Yes! No! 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 Vale, he perdut la xeringa per sempre. Bueno, pues... serà millor que l'acabi de matar. Va. Toma. Però mort. Ara no. Mira. O sigui, ara que el vull matar no morirà, ja veuràs. Tardarà a morir. Va, va, va. Vale, ara, per fi. Ara el mataré bé. Bueno, pues mira, acabaré el vídeo. Vale, ¿cuál le he matat? Para no mirar ni el temps. Que yo... íbamos bien. Tú no vas bien. Bueno, ahora es hora. Mira, mira, aquí tengo el certificat virtual del Lionsis. Aquest és un disquet nou. Aviam, trec els controls, agafo aquest disquet, no! Agafo aquest disquet... oh! Aviam... jo que vist mai aquest disquet, vaig a veure què té. Bien! Parece que mola! Sí, el simulador touch. Ah, per mòbil. Ah, no està malament. Aviam. Fora tot. Estic enfadat. No vull atendre ningú. Tu, teclat, mira aquí. Tira. Aquí no té... no té... no té... cable. El ratolí també. Primero despacio, ya sabes cómo lo tienes que hacer. Sí, lo sé, pero el problema es... a ver, primero agafé más yo. No. Traigo la rellencha de aquí, hombre. Vale. Bien, le agafad. Raro, pero le agafad. Vale, vale, ahora yo me hago otra... Bueno, pues...
em despediré aquí. Em quedarem amb tot. Ara per tonto, tu t'has de tarugo. Bueno, pues fins aquí el vídeo d'avui sobre un simulator. Se suposa que soc metge.